heu de saber que sobre aquest escenari tot és possible i, si no em creieu, de seguida ho veureu. Un esdeveniment que ha acollit centenars de reunions amb potencials stakeholders, un èxit que radica en totes les persones que construeixen la comunitat universitària de la UOC. Ha estat molta feina de preparació, però la veritat és que ens ha ajudat molt, jo crec, almenys m'ha ajudat molt a poder concretar una mica el projecte. Poder tenir un pitch i poder practicar el pitch, guanyis o no guanyis, crec que és una experiència que ens hem exportat tots. Contar con un aliado de la talla de la UOC para sacar adelante nuestro proyecto nos parecía una muy buena oportunidad. Nos gustó mucho la propuesta que nos hacía SpinWalk y la plataforma Havik, porque de alguna manera nos daba esa flexibilidad que nosotros en el día a día nos hacía falta. Anaban buscando una miqueta de publicidad, una miqueta de suport, y amb Havik sobretot y amb l'Spin l'hem trobat. Per buscar sinergies amb altres emprenedors que puguin col·laborar en la nostra aplicació. Sobretot, pues, conseguir visibilitat, mostrar el nostre producte i posar-nos ante potencials clients. Per conèixer nous clients, partners i també inversors que vulguin apostar. És el lloc on podem estar en contacte amb la nostra comunitat.